Declaració contra l'homofòbia, gayfòbia, lesbofòbia, bifòbia i transfòbia. Amb motiu del Dia Internacional contra l'Homofòbia, el 17 de maig. Des que el 1990 l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista de trastorns sexuals, es va adoptar la data del 17 de maig com a Dia Internacional de la lluita contra l'homofòbia, lesbofòbia i gayfòbia, la bifòbia i la transfòbia. El Govern de la Generalitat de Catalunya, els ajuntaments i les institucions catalanes, el Consell Nacional LGTBI i les entitats s'adhereixen a aquesta jornada que recorda que cal donar sempre resposta a tota situació de discriminació, d'injustícia i de violència envers les persones per llur identitat de gènere o llurs orientacions sexuals i afectives. Els principis d'equitat i de no discriminació són elements fonamentals dels drets humans i així ho recull la Llei 11 del 2014, del 10 d'octubre, per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. El passat mes de desembre, el Parlament de Catalunya va aprovar per unanimitat la Llei 19 del 2020, d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, que, de manera específica, ratifica i dona prevalença a tots els drets reconeguts de la Llei 11 del 2014, i, a més, mitjançant el desplegament del seu reglament sancionador antidiscriminatori, garanteix un instrument específic de reparació de les víctimes i sanció de les persones o institucions infractores. El conjunt de les institucions catalanes vol expressar la seva voluntat d'assegurar el compliment d'aquestes lleis i el seu desplegament a tot el territori mitjançant la xarxa territorial de serveis d'atenció integral LGTBI, per tal de reconèixer, visibilitzar i posar en valor les diversitats sexuals i d'expressió de gènere i atendre de manera integral en cooperació interadministrativa, interdepartamental a les persones dels col·lectius i llurs entorns. Així mateix, la societat catalana vol mostrar el seu suport i reconeixement a totes les persones que han estat perseguides o que han patit discriminació o violència per llur identitat o orientació sexuals, aquí o arreu del món, on encara persisteix aquesta persecució en un important nombre de països, amb penes de presó, tortura o fins i tot la mort. És per això que també reivindiquem la protecció i el refugi de les persones LGBTI. A motiu d'aquesta jornada, doncs, condemnem totes les actituds de rebuig, de prejudici i d'hostilitat contra lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i fem una crida a tots els poders polítics, institucions, entitats i col·lectius i a tota la societat civil per erradicar tot tipus de discriminació i de violència per raó d'identitat de gènere o d'orientació afectiva i sexual, molt especialment en uns moments en què els discursos LGTBI-fòbics, malauradament, tornen a aparèixer. Per segon any, a causa de la situació causada per la pandèmia de la Covid-19, reivindiquem de manera molt especial la salvaguarda dels drets de les persones del col·lectiu LGTBI i ens comprometem a una atenció especial i seguiment de totes les situacions de vulnerabilitat per a que cada persona del col·lectiu LGTBI no en surti discriminada.